una gran pista de ball. En això es va convertir el pavelló d'esports durant tot el diumenge per a celebrar el 8è trofeu de ball esportiu La Pobla de Vallbona Balla. Tant per als aficionats al ball esportiu com per als organitzadors, este és el gran dia de l'any, el dia en què tot gira al voltant de la samba, el xa-xa-xa o els boleros. És el nostre event més important, la veritat és que sí, perquè és el que li fiquem més empenyo. I bueno, penso que estem aconseguint precisament això, que el trofeu estigui agarrant ja un prestigi i un nom i totes les parelles volen vindre a la Pobla. Este trofeu no és només el dia gran per al grup de ball esportiu La Pobla Balla. És, per mèrits propis, un dels grans esdeveniments esportius de l'any a La Pobla. Són molts mesos de preparació per a que tot siga un èxit, des de la recerca de patrocinadors fins a poder aconseguir la màxima quantitat de parelles participants. Buscar patrocinadors sí que és difícil perquè la cosa ara està mal, per supost, i està difícil. Buscar parelles, doncs, jo penso que no és buscar parelles, sinó jo sempre he pensat que és tratar-les bé i cuidar-les, procurar que estiguin a gust i normalment doncs, solen repetir, perquè intentant que estiguin a gust, doncs, la gent repeteix allí on està a gust. A nivell esportiu, la competició de diumenge va ser diferent a altres competicions de categoria similar, ja que les actuacions van ser puntuades per 7 jutges designats per sorteig i no per 5, com és el costum. Als esportistes participants, aquesta nova manera de puntuar els agrada més, ja que la veuen més justa. Al tindre 2 jutges més, tenen la possibilitat de sumar 5 punts més per actuació, 2 punts i mig per cada jutge. Per als esportistes és millor que hi hagi 7 jutges que 5, perquè quan més jutges hi ha, doncs es difumina més les tendències en el còmput de l'escrutini. I, a més, també, si n'hi ha més jutges, n'hi ha un plus de punts que es reparteix entre el que guanya, doncs allò de tindre X punts té X més algo, té un plus de punts. La participació va ser tot un èxit. Més de 140 parelles a totes les categories entraren en competició, superant els registres de l'edició de l'any passat. Fins a La Pobla, vingueren a ballar parelles des de tots els punts de la comunitat valenciana i moltes més vingudes des d'altres comunitats, com Madrid. La gran majoria de les parelles eren molt joves. Venim del Club de Moviments de València i ens agrada vindre ací perquè és el meu poble i, a més, per a guanyar punts per a la competició de Benalmádena, que és on se fa la promoció. Venim de l'Escola Interdance de Madrid. Bueno, hemos venido aquí para divertirnos e intentar hacer puntos para la categoría y para luego para la competición de marzo. Venimos de Alicante, nosotros venimos del Club Elegance y hemos venido pues a hacer una competición más. Esta es una competición sagrada, nunca fallamos a esta, siempre estamos aquí apoyando al Club de la Pobla y nada, venimos pues a pasar un domingo más compitiendo y a ganar puntitos, a ver si podemos sacar algún puntito. La representació de La Pobla vingué de la mà de la parella formada per Vicent Esteve i Elvira Cano. Esta experimentada parella de ball va ser l'única que va participar en nom del club local. A pesar de portar molts anys ballant, una competició d'aquest tipus sempre és un repte i, si a més, és al teu poble, encara ho és més. Per a nosaltres és molt important el dia d'avui, ja que la representació que hem de fer és prou gran. Per a nosaltres és molt important representar-lo, ja t'ho dic. Ja que es comencem temporades, es comencem tot pràcticament, coreografies. I clar, la veritat és que té un poc nervioset, però esperem estar a l'altura. En un principi, mucha il·lusió, perquè nos sentimos pues, como muy apoyados y muy acogidos por nuestro club. Tenemos mucha il·lusió y nada, pues a intentar pasarlo lo mejor que podamos con buena compañía. Per part de l'Ajuntament, el regidor d'Esports, Sebastià Tamarit, va assistir als diferents lliuraments de premis. Amb la seva presència, recolzava l'esforç que els clubs esportius dediquen per a promocionar les seues modalitats. Ha sigut un rotund èxit, han estat 136 parelles inscrites, és una quantitat molt important en tots els torneus i trofeus que s'estan fent a nivell nacional. I felicitar sobretot al club d'ací de la Pobla de Vallbona, a Juanjo, a Sònia i d'alguna manera també saludar a tots els que venen de fora del nostre poble, de la nostra comunitat. Segons m'han dit, venen d'Andalusia, de Madrid. I per això és una cosa important pel nostre poble, que d'alguna manera coneixen d'altres regions el que és l'esport en la Pobla de Vallbona i sobretot la nostra localitat que sigui reconeguda a nivell nacional.
El 8è trofeu de ball esportiu, la Pobla de Vallbona Ballà, va tancar amb un gran èxit d'organització i participació. Amb aquest tipus de competicions, la Pobla es consolida dins del calendari de proves de balls esportius que es celebren a la comunitat com a un dels referents. Esta va ser la primera prova del circuit València-Balla. La segona i última serà l'Eliana al mes de març.